Avui ens hem traslladat de Sant Cugat a l'Hospitalet de Llobregat per fer aquesta entrevista amb Lluís Racudé, que va ser durant moltíssims anys alcalde de Sant Cugat. Lluís, com dèiem abans de començar, ja fa uns anys que ja no et dediques a la política, però quin és el dia a dia actual de Lluís Racudé? Em llevo molt d'hora. Vaig al gimnàs un parell de dies doncs, a dos quarts de set. La resta de dies em llevo una miqueta més tard, però bueno, vinc cap a l'Hospitalet de Llobregat em passo el dia aquí amb entrades i sortides, eh, que poden ser anar cap a Barcelona, algun dia anar-me'n a, a Madrid, a vegades doncs, hi vaig dos dies en una setmana, fins i tot tres, i al vespre doncs, torno a Sant Cugat una mica tard, eh, cap a quarts de nou a les nou, soc a casa. Aquest és el meu dia a dia de, durant la setmana, que és el dia a dia d'un doncs, advocat, d'un professional. Clar, perquè tu, com bé has dit ara, et dediques... Ets advocat, sí. no? Ja, ja vas a estudiar a Dret, ets d'advocat... Vaig fer-ne abans de dedicar-me a la política. Durant uns anys ho vaig compatibilitzar quan era diputat a Madrid, i el 99 quan vaig ser elegit alcalde de Sant Cugat vaig allò guardar la toga, que eh? mm -hmm. és aquell vestit negre que es posen els advocats, que ens posem quan anem als tribunals, i vaig tornar doncs, a reemprendre la meva feina d'advocat doncs, quan vaig plegar de conseller, això va ser a finals de l'any 2012. És més tranquil·la la feina d'advocat que de polític? Aviam, tens mal de cap, també, tens tensió, eh, tampoc es pot oblidar que, que estem vivint, estem sortint d'una crisi econòmica, però encara es nota i això afecta tots els professionals també. Ara, comparat eh, amb el que és la dedicació d'una de, feina política i d'una feina política de proximitat, com és ser alcalde, doncs aquesta vida és no una mica més tranquil·la, és molt més tranquil·la. Però molt, molt més i a mi em sorprèn, eh, però ja m'hi donat, eh, doncs fa temps que, que no m'hauria de sorprendre quan parlo amb els meus companys i col·legues de, de professió no, que bueno, que a vegades els veus allà atabalats i, preocupats i estressats i dius, bueno, si això és preocupació de la ment i estrès, doncs no sé què devia ser allò d'abans, no? però vaja, jo faig content la feina d'ara i la feia molt content abans també perquè, com bé has dit tu, tu vas estudiar dret, però tu vas començar molt jove en el món de, de la política, sí. amb 27 anys, em deies que eres ja diputat, molt jove. A Madrid, sí. Sí, comparat potser amb quan es comença en el món de la política. També sí, sí, vas ser fundador i president de Joventuts de Convergència. Com recordes tu aquests inicis en el món de la política? Bueno, jo em vaig fer d'un partit polític als 18 anys. Eh? Això era l'any 70, finals dels sí, Em vaig fer de Convergència Democràtica, Eh, perquè tenia uns ideals i pensava que en aquell moment doncs, la forma de servir-los i de treballar per un país nou i diferent era des de la política i des de la política de partit. I ho vivia amb il·lusió i, i amb passió. I ho he viscut així durant molts i molts anys, i ara ho visc amb passió, però des de, des de fora. Eh, van ser anys els inicials de, de debatre molt, de reflexionar, de llegir, d'anar doncs donant cosa en aquestes idees, i això és molt important perquè si les idees les tens molt reflexionades i són formen part de del teu caràcter, doncs el full de ruta, a l'hora de prendre decisions, el tens clar i, i no dubtes, no dubtes, no. aquests anys van ser molt importants per molta gent i per mi també, però bueno, la meva vocació era fer d'advocat i per això doncs vaig estudiar i resulta que l'any 1986 doncs vaig competir internament dins del meu partit per anar a la llista electoral de Convergència i Unió a Madrid i vaig sortir elegit i amb 27 anys em vaig trobar de diputat a Madrid i vaig estar-hi 13 anys. Que devia ser un dels més joves, no? De, de... Érem tres eh, puc, que teníem tres. aquesta edat. Un senyor que es diu Gonzalo Robles, que encara hi és, que és el, és el president de l'Agència de Cooperació de l'Agència Espanyola de Cooperació Internacional, i l'altre us sonarà més perquè es deia José Luis Rodríguez Zapatero i va ser president del govern. Hosti, Érem que... els més joves. Érem els més joves sí. de l'hemicicle, no? De l'hemicicle, efectivament. Teníem més o menys la mateixa edat. Perquè tu, en una entrevista, recordo que tu deies que tu anaves per a... cap a jutge. Bueno, a mi m'hauria agradat ser jutge, sí. I, de fet, vaig estar tentat a preparar les oposicions perquè sempre he tingut un sentit de la justícia molt, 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 molt fort. Uh -huh. I creia que poder impartir justícia era un privilegi. No? i podies ajudar doncs, a, a la gent que, que venia i et demanava doncs, que li reconeguessis el, el, seu dret. No? Aleshores, al final, la decisió va ser de no eh, fer les oposicions perquè ser jutge és incompatible amb dedicar-te a la política i jo no volia tancar la porta de la dedicació política. I llavors vaig optar per una altra especialitat del dret, que era l'urbanisme, eh, perquè crec molt amb la planificació del, del territori i m'agraden les coses endreçades i el territori endreçat. I als anys 70, doncs, aquest país havia viscut un grandíssim creixement i un creixement desordenat. No? La, la democràcia doncs, pot haver tingut errors, però una de les feines de la democràcia ha sigut corregir els errors de l'època de la dictadura, i amb l'urbanisme es veu molt, i aquí on estem, doncs, a l'Hospitalet de Llobregat és molt visible com a tants barris de lo que és la Barcelona metropolitana. Per tant, ja des de petit, diguéssim, tenies clar que tu el que t'agrada era el dret, no? bueno, de petit segurament de petit, de petit. hauria volgut ser bomber, hauria volgut ser policia, depenia doncs, de, de les setmanes. No? Quan ja vaig tenir vaig anar conformant més la meva personalitat adulta, doncs vaig eh, tenir molt clar que volia eh, estudiar dret, i això devia passar-me cap als 14, 15 anys. Llavors tu en una entrevista deies que tu no creies que la política hagi de ser una professió, no? Imagino que encara penses I això. I tant, i contrastada aquesta opinió molt temps encara estic més convençut. O I sigui, penso que és bo que, que hi hagi això tan, tan, denostat que són la, les portes correderes, no? però que té un sentit molt positiu, que és dir, escolti, que la gent que no es dediqui a la política, que no està en un partit polític allò dedicat doncs, moltes hores, com ho estem les persones, o hem estat les persones que hem tingut doncs, aquest compromís, eh, tingui una via per entrar a la política i dedicar un temps de la seva vida, i després que la gent que està en política tingui la possibilitat també de sortir i vol trobar-se feina buscar-se la vida amb el terreny professional. No? Jo penso que això és bo perquè enriqueix la visió que es té des de la política de la societat i al revés, i fa que la societat doncs, estigui més a la vora de la política perquè hi ha polítics que estan treballant amb una feina doncs, normal i correcta. Per tant, és la clau per ser un bon polític? Per ser un món polític has de tenir vocació, primer de tot, has de tenir les idees ben clares i després has de tenir professió i un cap ben moblat eh? i sentit comú, també. Aleshores, tot això doncs, es tradueix en que la política no és fer allò que vols, sinó allò que vols i que pots fer, eh? perquè el món està ple de bons desitjos i deien que l'infern està ple també de, de bons desitjos tot això és, és important i és clar, Hi ha altres coses importants, no? però aquesta doncs, eh, ho és especialment. I aprendre a acceptar les crítiques s'aconsegueix eh, al llarg dels anys? Algun, eh, el que et critiquin, no? el que parlin de tu? Bé, eh, això va, va per barris, va per, va per persones, hi ha gent que ho porta millor i hi ha gent que ho porta pitjor. No? A mi que em va tocar doncs, conviure en el govern de la Generalitat amb companys i amics que no venien del món polític, recordo que al principi, doncs amb algun ple del Parlament, quan havia el torn aquest de preguntes en els, en els eh, consellers o no, dels dimecres, havia algun diputat eh, al principi, els primers debats que em deia, ostres, però per què em diu això? I que, com dient, no, no, no deia això, no, però què, què li he fet jo a aquesta persona? I els que tenien més experiència els havíem d'explicar que, no, que això formava part d'aquest joc, eh, joc polític. Vull dir que la gent que no està en política o que no té una experiència en política a vegades li sorprèn la violència de, de la crítica, no? de la crítica parlamentària, de la crítica amb el ple d'un ajuntament o la crítica ciutadana, eh? la crítica del peu del carrer. Això t'hi has d'acostumar i si ets una persona sensible mai t'hi acabes d'acostumar del tot, eh? sobretot a la crítica injusta. Jo penso que la crítica en un ple d'un ajuntament o de un Parlament forma part del joc. El que costa a vegades més d'assumir és la crítica que tu consideres injusta formulada des de, des de la ciutadania. No? Però bé, és, és el que hi ha i és un dels peatges d'aquesta vocació. Perquè a més ara, avui en dia, amb tots els telèfons mòbils, no? que també als els polítics se'ls tracta com estrelles, no? molts cops tot, de no sé si li han demanat fotografies pel carrer, no? però clar, això també deu ser complicat també d'assumir, no?, el, el que et demanin fotos, no? També, o que et parin no. pel carrer quan estàs en el temps de lleure, no? Jo mai em vaig sentir estrella de res, però sí que a vegades venia gent i em demanava doncs, de fer-te una foto i alguna vegada encara passa, va, bueno, doncs ho fas i això no passa absolutament res. En general, en aquest país, la gent és bastant respectuosa de la intimitat de, dels polítics i de les persones, el que no vol dir que un dia doncs, hi hagi algú que tingui un problema i et trobi i t'ho digui, no? I quan ets alcalde, com jo vaig ser, i intentes ser un alcalde proper, que t'acostes a la gent i la gent et veu passejant pel carrer o baixes a treballar o baixes a Barcelona, no treballava perquè treballava sobretot a sí. Sant Cugat, no? però baixes a Barcelona en ferrocarrils de, de la Generalitat i per tant convius doncs, amb, amb, les persones eh, que són els teus veïns, els teus amics, els teus conciutadans, doncs és normal també que la gent et pregunti, et demani, o en el meu cas, que sempre portava una llibreteta al damunt, escolta, alcalde, apunta que al el meu carrer passa això, no? I tu t'ho apuntaves i ja està. Sí, perquè a més era, ets un alcalde molt proper t'agradava. Ho vaig intentar. No? Bueno, jo penso que una de les grans... Eh, de les coses meravelloses que té la política local és la proximitat, estar al costat de la gent i posar-li nom i cognoms i cara a aquelles persones per les que treballes. I quan vas pel carrer, amb la seva cara o amb el seu gest, pots veure si estan contents o si estan descontents. Eh? Ja ho notes, no cal que t'ho diguin, ja com que els coneixes, <laughs> acabes tenir una certa psicologia doncs, de, del comportament humà. Això et posa pressió al damunt, però alhora és molt agraït. Eh? I a mi el contacte amb la gent m'agradava i m'agradava molt, però la meva feina d'alcalde doncs, és una cosa que a vegades em va portar dificultats, em va donar segurament algun mal de cap, alguna nit sense dormir, però bueno, pues, doncs, eh, em trobava que realment era gratificant. Hi alguna cosa que t'hagués agradat millorar de Sant Cugat? Uf, home, em va quedar una llista molt llarga. Vaig ser alcalde quasi bé 12 anys, però una feina en una ciutat doncs, mai s'acaba. Mai. Una ciutat és, és un cos viu, constantment en transformació, i més Sant Cugat, que és una ciutat amb el repte de, del creixement, que penso que la vam ordenar bé i a més vam aconseguir doncs, consensuar-lo molt àmpliament dins del ple municipal. Pensem que el, de Sant, perdó, que el creixement de Sant Cugat, l'últim, el van pactar 23, em sembla que eren els 25 regidors que hi havia en el ple, cosa que, de la qual em vaig sentir molt orgullós i molt agraït perquè hi havia hagut una voluntat constructiva per part de tothom. Però una cosa que dius, home, anem a pactar com serà la ciutat del futur i quins equipaments s'ha de tenir i quines són les verdes i, per tant, posem-nos d'acord entre tots, perquè avui estem governant nosaltres i demà potser governareu vosaltres. Per tant, fem una cosa que tingui vocació de, de duració en el, en el temps. No? I vàrem, doncs, també treballar molt intensament amb que aquesta ciutat que estava creixent mantingués la seva identitat. Això volia dir doncs, tenir un teixit cultural potent, un teixit empresarial potent, un teixit d'entitats, un espai públic per tal de, de poder canalitzar tot això. Doncs, la vianentització del centre va ser una conseqüència d'aquesta idea. Bueno, Varen fer moltes coses i ens en van quedar moltes per, per fer. No? Aleshores, la llista segur que seria llarga, però alguna de les coses que quan jo me'n vaig anar pensava que calia fer, o ja estan fetes, o potser han quedat obsoletes i ara se n'han de fer d'altres. No? I quin és per tu l'orgull de Sant Cugat? És el que orgull. de a, a Sant Cugat em sento orgullós de moltes coses. Em sento orgullós de que hem fet una ciutat eh, a mida humana, Eh, és un lloc doncs, que no és ni massa gran, eh? per tant no som certs anònims els que ja hi vivim, ni és massa petit, vull dir que està molt bé, els pobles petits, però Sant Quatre tenen tots els serveis a, a l'abast. Hem aconseguit equilibrar la ciutat residencial amb una economia i un teixit empresarial potent. És important que una ciutat no es doncs, tingui llocs on pugui treballar la gent o tingui empreses que ajudin a mantenir el conjunt de la ciutat. Hem mantingut viu aquest poble que hi ha dins de Sant Cugat, que és aquest conjunt d'entitats, aquest teixit ciutadà que és molt integrador més, perquè et trobes al capdavant doncs, persones que són de Sant Quat de tota la vida i persones que han arribat més, més recentment. No? Uh -huh. Doncs la gent arriba i s'integra, i això ens ho trobaríem al capdavant de moltes de les entitats de, del poble. O sigui, aquesta capacitat d'atracció és un gran actiu de la ciutat. I després, a l'entorn natural, uh -huh. que no el tenim com el tenim per casualitat, sinó perquè hi ha hagut un gran esforç polític i ciutadà per preservar Torre Negra, per preservar la serra de, de Collserola. Bé, bueno, us he dit algunes coses que m'agraden de Podríem Sant Cugat. Podríem continuar, Uf, continuar, continuar. No, no acabaria. Ah, perquè, Lluís, on t'agrada anar tu en el, te en el teu temps de lliure per Sant Cugat? Bueno, a mi per Sant Cugat m'agrada passejar pel centre, uh -huh. per l'eix de Vianants, m'encanta, o sigui, agafar des de casa meva, jo visc cap a la banda de, de, de Can Ganxet, no?, i anar caminant fins a, no al Monestir, ja no m'aturo, i continuar per l'Avinguda de Cerdanyol, o sigui, fer tot aquest eix, m'agrada molt i vaig mirar els detalls i si s'ha obert alguna botiga nova i et troba gent i bueno, doncs aquí disfruto no? i després trenco cap al carrer Major i pujo pel, per la plaça de, de Sant Pere i baixo pel carrer Endavellada i torno per Vall i em vaig fins a l'estació. Aquest és un circuit que per mi és molt, molt agradable. M'agrada anar a utilitzar els equipaments culturals, no? m'agrada la música clàssica i també ho interpreto com un acte de suport en eh, la sinfònica, que bueno, és un luxe que a Sant Quat tingui una orquestra d'aquesta qualitat. No? I a més doncs, hi ha algun solista que és amic meu, el Gerard Claret, que per això també hi aniré. Eh, M'agrada perdre'm per, per Collserola. Eh? Doncs no és estrany agafar la bicicleta i anar fins a Sant Madí o pels camins doncs, de, de l'entorn. Bueno, també venim d'aquí de l'Hospitalet, no? Aquí hi, ha, aquí, hi ha tant cotxe, no? tant, tan, tan, tan pis, tant edifici, suposo que arribar a Sant Cugat és com... És diferent, sí. És diferent, no? Sí. M'agrada que heu vist que hi ha bona vista, eh? I veiem el mar i tot, des d'aquí, la muntanya de Montjuïc, però és, és diferent, Sant Cugat és diferent. És especial. És especial, sí. Sí, sí. sí no? Eh, per mi és el meu poble, eh? i a més ho dic amb orgull perquè eh, jo algun amic d'aquells que, que va néixer a Sant Cugat, jo no vaig néixer, li deia, mira, és que tu, Tu vas estimar Sant Cugat perquè hi vas néixer. però en canvi el meu té una mica més de valor que el teu, li diuen, però un amic meu que ja no hi és. No? Dic, perquè... Dic, jo vaig triar. Eh? Vaig triar l'opció de venir a Sant Cugat. Però la meva, tant, la meva és una opció racional que s'ha transformat en sentiment. No? Com vas arribar a Sant Cugat? Jo vaig arribar quan va néixer la meva filla petita, la Cristina. Uh -huh. eh? Que ara té 22 anys, fa el mes de desembre. Doncs va ser el segon intent de venir a Sant Cugat, perquè em vaig casar fa 32 anys volia venir a Sant Cugat ja, però bueno, aquells pactes familiars van venir una mica més tard, diguem-ne. Eh? I què és el que més et va impactar? Quin record tens de tu quan vas arribar a Sant Cugat? Bueno, jo vaig arribar a Sant Cugat perquè volia anar a Sant Cugat. Eh? I, i Eh... Ten, els meus records de Sant Cugat estaven molt relacionats amb molts amics que hi tenia, per això per tant, la meva relació era de, de feia molt de temps, amb la plaça Octavià, el Messon, el Monestir, no? doncs una sèrie de, de llocs molt emblemàtics de, de la ciutat que per mi doncs eren molt pròxims. I de la teva època com a alcalde, quin és aquell record especial que guardis? Amb especial carinyo? Hi ha algun record, que, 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 que allo, no? Un record essencial que mai l'oblidaràs? Home, un sol no, eh? No, és molt, molt difícil això concretar-ho, perquè són molts anys de moltes experiències i molt, molt intenses, no? podria dir, doncs mira, el dia que vaig plegar d'alcalde es veus la ciutat amb uns ulls diferents, no? I va ser un moment molt, molt emocionant, no? Però és que els 11 anys que vaig anar a rebre els Reis i vaig veure la cara de milers de nens eh, o davant del Teatre Auditori o darrere l'Arboretum, doncs això és un moment també únic durant, durant l'any. M'agrada que després, doncs a banda de fer de rei, perdó, d'alcalde, eh, jo era pare de família també, per tant havia de fer moltes altres coses, no? I eh? on no et veus d'aquí 10 anys, Lluís? D'aquí 10 anys? No ho sé. Eh? M'imagino que continuaré fent d'advocat, tindré ja uns quants anys, però espero estar en forma per continuar treballant i a més necessitaré continuar treballant. En política, per tant, no tornaràs. Mai he dit que no, eh? i no, no he sigut de tancar-me portes, no? però ara per ara no, no m'hi veig. Eh? Jo vaig reemprendre la, la meva professió doncs, als 54 anys, després d'un parèntesi de bastants anys, i aleshores el que jo estic fent ara és com obrir una botiga. Tu obres una botiga i bueno, fins que la gent va entrant i vas consolidant i vas creant el teu fons de comerç, passa temps. No? I jo estic en aquest moment doncs, treballant molt, com fa molta gent, i sort que puc treballar, per construir la, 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 la meva botiga, que és el meu despatx professional, i això doncs, requereix molt, molt d'esforç i no ho puc deixar, i cada vegada més tinc més persones que en part depenen de, del meu esforç, no? i del meu lideratge també depenen, òbviament, de la seva capacitat i de les seves qualitats, que en tenen moltes. Perquè, Lluís, has escrit dos llibres, sí? un tercer? Potser okay. sí. Potser sí. ara no m'ho plantejo. Ara en aquest moment no, perquè estic molt centrat amb el despatx, eh? porto dos anys i, mira, el mes de març farà tres anys, d'una dedicació molt intensa, moltíssim. Hi ha gent que em diu, home, no se't veu per, per Sant Cugat. És a dir, que, és que marxo molt d'hora al matí i torno molt tard al vespre. I aleshores, durant la setmana, doncs, esclar, la meva rutina és eh, Sant Cugat, l'Hospitalet, eh, l'Hospitalet, a casa meva, no? I els caps de setmana, doncs, també és cert que pensa que 27 anys dedicat a la política per una persona amb moltes inquietuds, i la política ha estat una inquietud molt important i ho continua sent, però a mi hi ha moltes altres coses que m'agraden a no? la vida. O sigui, m'agrada el cinema, m'agrada el teatre, m'agrada molt llegir, m'agrada molt viatjar, m'agrada molt la muntanya, m'agrada molt la natura. Jo estic una llista llarguíssima de llocs on m'hauria agradat anar-hi que no havia pogut anar. Perquè durant els anys que era alcalde de Sant Cugat, doncs havia, els caps de setmana estava a la ciutat o al poble, perquè Sant Cugat és una ciutat molt viva i el cap de setmana passen moltes coses i, i l'alcalde ha de ser-hi, no? Aleshores, vaig a molts llocs, molts. No? Aquest cap de setmana me'n vaig amb un grup d'amics meus que van fer la mili junts, ens anem al Delta de l'Ebre. No? A desconnectar. Bé, bueno, jo he fet ara desconnecto cada cap de setmana, eh? però ens anem al Delta de l'Ebre per retrobar-nos una colla d'amics que ens retrobem cada any des de fa de 30 i escaig que vam acabar la mili. No? Que va ser una experiència doncs, que no ens ho vam passar gaire bé i que ens va unir, uns va unir molt. No? I anem, anem, fent coses d'aquesta mena. T'agradaria que els, els teus fills seguissin els teus passos en política? Que s'hi dediquessin? Mm, això depèn d'elles. Depèn. les meves filles, doncs, de moment no en tinc cap que, que es dediqui a això. Tinc una, la meva filla gran es dedica a la cooperació internacional, que és la forma que pensa ella que pot ajudar més, on pot ajudar més a canviar el món, no? I, i almenys per mi que tingui aquesta vocació pública i de millorar la societat doncs és molt important i molt gratificant. Lluís, ara ja venen preguntes molt, molt ràpides, sí? d'acord? Per conèixer-te una mica millor els teus gustos, en eh? em deies aquesta llista tan llarga. Uh, ah, quin llibre t'estàs llegint ara mateix? Ara m'estic llegint un llibre de Jordi Amat que es titula El llarg procés. Uh -huh. Un llibre sensacional. És un assaig. Eh? Sí? Recomanes? Sí, sí, el recomano. És un assaig, eh? per tant, t'agrada el Tard. tema i parla del de, de, de del que ha estat el paper de la cultura catalana des de principis del segle XX fins al moment actual. I algun hobby en especial que puguis destacar? La muntanya, caminar per la muntanya. Podríem dir-ne alpinisme, pirineisme o caminar pel bosc, com vulguis. M'agraden totes les versions del que és la muntanya. T'has ja dit que ets soci del Club Muntanyer? Sí, encara que sóc un soci no gaire actiu, eh? però sí, sóc. Hi ha algun personatge que admiris especialment? De quin àmbit? De tots. De molts diferents. De l'àmbit polític, doncs, eh, en Barack Obama, uh -huh. és un home que, que realment he admirat molt, i una persona que em sedueix és el papa Francesc. Eh, és un líder mundial que té una vocació transformadora de la societat i està dient coses que sorprenen eh, creients i, i no creients. No? Lluís, hi ha algun grup de música que, per exemple, quan vagis en cotxe t'agrada escoltar? Mira, tinc a, en el telèfon tinc gravades més de mil cançons, eh? i me les enxufo allà al cotxe i les vaig escoltant. Per tant, imagina't, els meus gustos musicals són molt, molt amplis no? i n'hi ha moltíssims que m'agraden. Doncs et diria del País, el Sopa de Cabra, m'agrada molt, i no em canso d'escoltar les versions en plac, o sigui, acústiques de les seves cançons, i de fora, és que te'n podria dir moltíssims, no? Pues, mira, jo sóc de l'època del rock sinfònic, no sé, el Genesis, per exemple, per dir-te un i d'un grup així més, més actual que no seria tant, doncs eh, el Simple Red o els Amèrica. Déu-n'hi-do, no? Sí, sí, sí. I algun menjar que t'encanti, aquell plat que, que t'enamori, que t'encanti? A mi m'agrada quasi bé tot. Soc fill de família nombrosa i, per tant, quan vaig arribar a això que parlava abans de l'Emili, doncs a mi m'ho menjava tot perquè havia acostumat a menjar-m'ho tot, no? Però diria un plat que m'agrada especialment, doncs, per exemple, els calamars farcits. M'agrada mm? molt, sí. O els pèsols amb estofats, també. Ah, mira. Sí. Hi alguna pel·lícula que t'hagi... que t'hagi quedat? L última que vaig veure, que va ser doncs, la setmana passada, no, l'altra, que em va agradar molt, va ser uh, Truman. Una gran pel·lícula. Sí, i a part de... deies que t'agradava anar per la muntanya. A part de sí. a la muntanya, fas algun exercici? Sí, vaig al gimnàs al matí a dos quarts de set. I sí, dos dies a la setmana, a dos quarts de set a dos quarts de vuit, més o menys. Estic allà trinco-trinco aixecant peses i corrent per la cinta i d'això. I després, doncs els caps de setmana... camino, vaig en bicicleta, quan és l'època d'esquiar, esquio. Si sóc a Sant Cugat, doncs em llevo d'hora el dissabte i me'n vaig a passejar el gos fins al de la Mola i tornem. Però no surto de Sant Cugat, eh? No he sigut més de tres hores. Ho fem des de... anem fins a Can Robert o per allà sota i pugem. Dius ja per acabar. La pregunta més difícil de totes. Tres adjectius per descriure't. Com et descriuries amb tres adjectius? Jo mateix m'haig de sí? descriure. <laughs> T'he aquest... dit que era la més difícil. Mira, el... te'n diré un, que no és el més important, però això, aquest, me'l diuen a casa, per tant, eh, segur, hiperactiu. Em diuen ets hiperactiu fins i tot em diu... M ho crec, eh, per tots els diu, horaris que has explicat, diu, tens del que un, fas... Diu, tens un TDA adult, que no te'l van diagnosticar de jove, em diuen a casa. <laughs> eh? a la meva època no es, no, no es diagnosticaven els TDA, es no. que eres un nen mogut. Sí. Eh? I jo era un nen mogut, i ho continuo siguent. O sigui, M'agrada... no? haig de tenir, haig de tenir no? la sensació de que he vist la vida intensament, no, no, que, no me n'ha perdre el temps, eh? sempre vaig estar fent coses. Eh? Després, mmm, sensible, uh -huh. Sensible vol que tinc sensibilitat per moltes coses. M'agrada la, la natura, m'agrada l'art, m'agrada parlar amb persones interessants. I el tercer, mm, compromès. Doncs ja estem, Lluís. Ja està? Sí, ja, ja hem acabat l'interrogatori. Vale. <laughs>